En el nostre vídeo anterior hem explicat l'espirometria simple i ara veurem què és una espirometria forçada i en què es diferencia de la simple. En primer lloc, cal recordar que l'espirometria és una prova funcional que no solament ens permet detectar alteracions de la funció respiratòria i fer el seguiment d'aquestes, sinó també optimitzar aspectes funcionals, com ara el desenvolupament de l'exercici físic. Recordem que en l'espirometria simple el pacient fa una inspiració màxima seguida d'una expiració màxima usant el temps que necessite. Però en l'espirometria forçada, l'expiració màxima precedida de la inspiració màxima ha de ser en el menor temps possible. En altres paraules, mesura la rapidesa en què l'aire ix dels pulmons. Recordem que en l'espirometria simple els valors que obteníem eren volums d'aire. En l'espirometria forçada, al tindre en compte el temps, obtindrem també mesures de flux. L'espirometria forçada té major valor diagnòstic. En esta prova podem obtenir dos tipus de corbes, volum-temps i flux-volum. Per a la corba volum-temps, tenim en l'eix d'abscisses o eix X el temps en segons i en l'eix de les ordenades o eix Y el volum en litres. Un individu sa, durant la realització de la prova, genera una corba que té un ascens ràpid, seguit d'un planell, i que representa l'esforç sostingut de l'individu explorat que continua expirant. La prova es dona per finalitzada quan en aquest planell no es troben canvis majors de 25 mil·lilitres per segon. Per a la corba flux-volum tenim a l'eix X el volum en litres i a l'eix Y el flux en litres per segon. La part inferior, que té forma de semicercle, indica el volum inspirat, mentre que la part superior fa referència a l'expiració. La part de la corba corresponent a l'expiració té forma triangular, amb un ascens ràpid que aplega a un pic que indica el flux màxim i després baixa progressivament fins al valor de flux zero, que deu coincidir, evidentment, amb la capacitat vital forçada. Els paràmetres que s'obtenen de l'espirometria forçada són la capacitat vital forçada, CV-F, o les seues sigles en anglès, Forced Vital Capacity, FV-C, el volum màxim expirat en el primer segon, VEMS, o les sigles en anglès, Forced Expiratory Volume in One Second, FEV-U, el flux expiratori màxim, FEM, o les seues sigles en anglès, Peak Expiratory Flow, PEF, i l'índex VEMS partit per la capacitat vital forçada. La capacitat vital forçada és el volum màxim d'aire que l'individu pot mobilitzar en un cicle respiratori i en el menor temps possible. El volum màxim expirat en el primer segon, VEMS, és el volum d'aire que la persona pot expulsar en una expiració forçada seguida d'una inspiració màxima. Encara que es mesura en litres, fa referència al volum expirat en el primer segon. Per tant, és una mesura de flux d'aire. El flux expiratori màxim és el valor del pic o valor màxim del cabal d'aire expirat. L'índex VEMS partit capacitat vital forçada és la relació entre aquests dos paràmetres i representa la capacitat vital forçada que s'expulsa en el primer segon. Si en lloc d'utilitzar la capacitat vital forçada usem la capacitat vital, obtenim l'índex de Tifenó, que seria la relació entre el VEMS i la capacitat vital. La capacitat vital obtinguda en l'espirometria simple deu coincidir amb la capacitat vital forçada, ja que el volum d'aire que l'individu pot mobilitzar deu coincidir independentment de la rapidesa amb la qual s'expulsa l'aire. Tant la capacitat vital forçada com el VEMS deuen ser igual o superior al 80% del valor ideal, calculat per a cada pacient depenent de les seues característiques, com l'edat, talla, pes, sexe, etc., tal com vam explicar al nostre vídeo anterior. L'índex VEMS partit la capacitat vital forçada deu ser igual o superior al 70%. Ara anem a veure un exemple en temps real. La pacient deu buidar els pulmons el màxim que puga i seguidament li demanem que faça una inspiració profunda i després que expulse tot l'aire el més ràpidament possible. Vinga! Agafa aire! Més. Val, i ara solta. Buida els pulmons. Molt bé. Anem a veure els resultats.
La capacitat vital forçada ideal per a aquesta persona explorada és de 3,76 litres. Ella ha aconseguit mobilitzar en la prova real 3,42 litres, el que suposa un 91% del valor ideal. Per al BEMS, el valor ideal eren 2,94 litres i ella ha mobilitzat 2,77, el que suposa un 94%. Si calculem el quocient entre BEMS i capacitat vital forçada, en tant per cent obtindrem per a aquesta persona un 81%. Si prenem la capacitat vital obtinguda en l'espirometria simple, que ens va donar 3,58 litres, aleshores podem calcular l'índex de Tiffenot, que ens dona un 77%. Per tant, els resultats s'ajusten a un patró de normalitat. Quina projecció pràctica podem extraure d'aquesta exploració de la funció respiratòria? Amb els percentatges obtinguts de capacitat vital, BEMS i índex de Tiffenot, podem obtenir una orientació cap a un diagnòstic d'un procés obstructiu o restrictiu. En el patró obstructiu pur, la capacitat vital no es veu afectada, però el BEMS és inferior al 80%, fent que l'índex de Tiffenot també baixi. Aquesta gràfica mostra les corbes de volum-temps i flux-volum d'un patró obstructiu i els paràmetres que es veuen disminuïts. En el patró restrictiu pur disminueix la capacitat vital, per tant, com que entra menys aire, també és menys en el primer segon, pel que és esperable que el BEMS siga menor que el valor de referència per a aquest pacient. Respecte a l'índex de Tiffenot, pot ser que no s'altere o inclús tinga un valor més elevat que l'esperable, ja que en un patró restrictiu la disminució de la capacitat vital sol ser més acusada que la del BEMS. Aquesta gràfica mostra les corbes de volum-temps i flux-volum d'un patró restrictiu i els paràmetres que es veuen afectats. Si ens trobem un patró mixt, pot ser que tots els paràmetres estiguin disminuïts. Per exemple, podria ocórrer que un pacient amb EPOC tinguera una complicació que cursara amb restricció i, per tant, amb disminució de la capacitat vital. En aquests pacients, la baixada del BEMS sol ser major que la de la capacitat vital i, en conseqüència, l'índex de Tiffenot es queda baix. Encara que, depenent del patró que predomine, l'índex de Tiffenot podria també aparèixer augmentat o inclús normal. Per al futur fisioterapeuta, més enllà del valor diagnòstic de l'espirometria, aquesta tècnica, junta amb altres proves de funció pulmonar, li permet valorar la funció respiratòria del pacient. En relació al tractament fisioteràpic, aquesta prova és interessant per a fer el seguiment i avaluar l'eficàcia de la fisioteràpia respiratòria.